Aquest diumenge, festivitat de l'Ascensió del Senyor, l'Església celebra la Jornada Mundial de les Comunicacions Socials. El nostre bisbat treballa des de fa temps, utilitzant els mitjans de comunicació. Tenim publicacions, produccions de ràdio, programes de televisió, pàgina web, canal YouTube... És a dir, intentem sortir a través dels mitjans, que és la forma ara, d'alguna manera, fer arribar el nostre missatge. No? Avui parlarem, aprofitant aquesta jornada, amb el director d'una de les publicacions, la revista diocesana El Senyal, mossèn Josep Caselles. Benvingut, Josep. Hola. Aquesta revista és... ja ha fet camí, eh? Quants anys porta aquesta revista, més o menys? Bé, ja porta 14 anys de vida. Va néixer a finals del segle passat, el 1999. Va néixer a l'època del bisbe Jaume. A l'època del bisbe Jaume Camprodon. I va néixer com a fruit d'una jornada de pastoral que es va fer a Girona, en la qual es demanava que es creés una revista per informar sobre la realitat i l'actualitat de la vida de la diòcesi. I a partir d'aquí doncs, va començar aquesta revista, sí. Aquesta pregunta que vaig a fer no està en el guionet qui ha passat, eh? Però, per exemple, quan el bisbe Jaume va dir mossèn Josep, he pensat que tu podries dirigir la revista, què vas pensar? D'entrada, te va agradar o vas dir, ja m'ho pensaré? Penso que li vaig dir que sigui de seguida, perquè és una cosa que feia il·lusió i que ja s'havia comentat que hi havia aquesta possibilitat que es creés aquesta revista, és un tema que ja estava sobre la taula, el que passa que faltava donar el pas definitiu, fer la proposta, i recordo que va ser l'any 1998, concretament el dia de Santa Teresa, que el bisbe em va cridar i em va fer aquesta proposta, i bé, vaig acceptar-ho amb condició d'això, que hi hagués un equip de gent, que no fos jo sol o només dos o tres, sinó que hi hagués un equip una mica representatiu de gent que pogués tirar endavant aquesta revista. De totes maneres, el bisbe ja sabia com anava, perquè tu ets doctor en comunicació, vull dir, ets periodista, vull dir, ets una persona que ja sap de què va els mitjans de comunicació i, per tant, podies fer-ho molt bé. Per tant, molts d'anys seguint el director de la revista, des del principi. Des del principi, sí. Quina ha estat l'evolució d'aquesta publicació? Imagino que al cap de 14 o 15 anys han canviat coses. Sí, no tot és igual. Hi ha hagut una certa continuïtat, tant a la temàtica tractada. És veritat que en alguns moments s'ha tractat potser una temàtica més de societat, de problemes i qüestions de societat. Altres vegades la temàtica ha estat més intraeclesial, però sempre amb una perspectiva àmplia i amb una perspectiva de tractar qüestions que puguin interessar a un públic divers, no només a la gent que ve a missa habitualment, sinó a altra gent que potser no té aquesta relació tan estreta amb l'Església que també li pugui interessar aquesta revista. No? Per tant, hi ha hagut una certa, diria jo, homogeneïtat o continuïtat, però també diferents temes tractats. També hi ha hagut diferència i evolució pel que fa a la gent que ha fet la revista. No? Jo mateix he estat el director des del començament. Del començament també hi ha el senyor Víctor Gai, que ha estat tot aquest temps i continua estant al Consell de Redacció, però la gent del Consell ha anat canviant per diferents motius. Hi ha hagut noves incorporacions, gent que ho ha deixat. També pel que fa als corresponsals. Al començament hi havia uns quants corresponsals, ara aquest tema el tenim una mica més pendent, perquè s'hauria de trobar potser més gent que fes aquesta feina de facilitar informació des de diferents punts del bisbat, perquè la revista es pugui fer ressò més àmpliament de tot el que passa als diferents punts de la diòcesi. I bé, també hi ha hagut alguns canvis pel que fa al disseny, dels quals em sembla que podem parlar també. Quants números surten de la revista? Quants exemplars? Actualment són 900 exemplars de tiratge i són 10 números l'any. Això vol dir que portem ja 138 números editats. Durant l'any doncs, són 10 números cada any i 900 exemplars de cada número. Com ha d'informar l'Església? Com ha d'utilitzar els seus mitjans, l'Església? Bé, no hem d'oblidar que la revista de Sant El Senyal és una revista del bisbat, de la diòcesi, per tant, és de l'Església. Com ha d'utilitzar aquests mitjans, l'Església? Sí, sí, la revista té una identitat clara, és una revista diocesana, revista de la diòcesi de Girona, com diu en la revista mateix. Com ha de comunicar o informar l'Església? Doncs bé, em sembla que tenim present la finalitat que té aquestes eines que tenim, aquestes publicacions, o programes de ràdio, o televisió, o internet. Bé, ha de mirar de facilitar, d'informar de tal manera que es faciliti això, el saber què passa a diferents grups, parròquies, moviments, perquè generalment la gent coneix allò en què està implicat. La gent que està en una parròquia fent de catequista o treballant a Càritas coneix
la realitat de la seva parròquia o d'aquell grup parroquial en el qual està implicada. Doncs bé, fer per manera que la persona tingui un horitzó més ampli, pugui estar assabentada del que fan altres grups en altres llocs de la diòcesi i del món, però sobretot de la diòcesi, perquè aquí estem sobretot en l'àmbit diocesà, no? Ha de ser una informació doncs, ben feta professionalment, feta amb rigor, no de qualsevol manera, una informació doncs, amena en el sentit que entri pels ulls i que copsi de seguida l'interès de la persona, no? I una informació doncs, variada, de manera que no sigui una cosa monòtona que es faci pesada, sinó que hi hagi una varietat, i una informació això facilitada amb una regularitat, que és el que garanteix una revista mensual, vol dir que cada mes hi ha un número nou de la revista, per tant no és una informació feta així abatzegada, sinó amb una continuïtat, amb una regularitat. Revista diocesana El Senyal, són 10 números l'any, perquè a l'estiu hi ha un número i a l'hivern hi ha un altre, que resumeix bimensual, i mossèn Josep Casellas, que ha dirigit la revista des del principi. Doncs recordar també que la revista es pot trobar a les parròquies o a la llibreria diocesana de la plaça del Vi de Girona. Josep, gràcies per haver vingut a parlar d'aquesta publicació, i vostès ja ho saben, com saber de l'activitat de la nostra església? Adquirint la revista El Senyal. És un bon producte.